El primer cas de pigota del simi a Balears ha estat detectat a Formentera. L'home es troba a l'hospital perquè no disposa d'un lloc adequat on aïllar-se, ja que era de vacances a l'illa. El seu estat de salut no requereix hospitalització. El lloc on estava no complia les condicions d'aïllament que requereix la malaltia, per tant, està en aquest moment allotjat a una habitació d'un hospital, del Servei de Salut, en el que agraïm molt la disponibilitat i la cessació d'aquestes habitacions. No requereix hospitalització per la seva sintomatologia clínica de moment, però sí que requereix aïllament, o sigui, la mesura de salut pública s'ha d'aplicar. Destaquen també que la malaltia es pot transmetre des del moment en què s'inicien els símptomes. En aquest cas, després de l'estudi de salut pública, s'ha determinat que la seva parella és contacte estret, però no presenta símptomes. Dado que no existen en este momento símptomes en otras personas en la proximidad, simplemente se realiza una vigilancia en el domicilio, tal como establecen los protocolos nacionales y autonómicos. Assegura que es tracta d'un cas aïllat, tot i que és possible que n'apareguin més, perquè com succeeix quan es tracta de malalties de transmissió respiratòria o cutània, la proximitat amb altres persones que es poden donar en aglomeracions poden afavorir la infecció.